Vale, doncs comencem amb l'entrevista. La primera pregunta és, quin és el teu nom complet? El meu nom és Malu Calle Rosingana. Malu ve de Maria Luz. Vale. Quan i on vas néixer? Vaig néixer a Plasència, a la província de Càceres, el 1963. Vale. A què et dediques? Soc professora de bioestadística i de bioinformàtica a la Universitat de Vic. Soc matemàtica. Vale. Sempre ho has sigut? Des de que vaig acabar la carrera sempre he fet, he set professora de matemàtiques, d'estadística i de bioinformàtica. Primer, durant 4 anys, vaig fer docència a l'institut i després vaig anar a la Universitat de Vic, ara ja fa 30 anys. Vale. On i què vas estudiar? Vaig estudiar la llicenciatura de Matemàtiques a la Universitat de Barcelona. Quants anys de carrera vas fer? 5 anys. Abans les llicenciatures eren de 5, algunes eren de 5 anys. Ara s'han anat reduint. Quin any et vas matricular? Quin any em vaig matricular? Uau! No sé, el 80 o una cosa així. Vale. El primer, que vaig entrar a la universitat, no? Sí, més o menys. Jo crec que el 81 hauria ser, sí. Fa molt temps. Quantes dones hi havia estudiant el mateix? A matemàtiques, a la carrera de matemàtiques, érem una mica menys del 50%, però no era de les carreres que hi havia molt poques dones. Però era inferior als homes? Segurament una mica, però bastant equilibrat, sí. Vale. Quines dificultats vas tenir? Home, que la carrera era molt difícil. Aquesta va ser la principal dificultat. Sí. Un canvi molt important entre les matemàtiques que jo coneixia de l'institut a les matemàtiques de la carrera. Va ser bastant durillo, sí. Com et vas decidir a estudiar això? Doncs, no sé, tenia des de molt petita, jo recordo potser amb 10 anys, que jo volia fer matemàtiques, estudiar matemàtiques, o sigui que ja era una mica friqui de petita. Estàs orgullosa d'haver arribat fins aquí? Sí, la veritat és que sí. Tant la carrera com la resta de la meva trajectòria professional estic satisfeta, sí. Vas notar algun tipus de discriminació al ser dona i estudiar una carrera així? No, la veritat és que jo no ho he notat a nivell ni mentre era estudiant ni posteriorment. Crec que en aquest àmbit no és tant les discriminacions directes en l'àmbit universitari, sinó els condicionants culturals i socials que fan que moltes vegades dones molt vàlides llencin la tovallola abans i renunciïn a tenir una carrera professional plena. Ja et dic, no tant per una discriminació directa que puguis dir, em van fer això. Això jo la veritat no ho he viscut, però el cert és que les diferències existeixen i per tant això vol dir que hi ha uns condicionants. Vale. Has notat si els sous de les dones són més alts que els dels homes? Els sous de les dones, a veure, per conveni, diguéssim, en la universitat, els sous en les mateixes
categories professionals són els mateixos, no hi ha diferència. El tema és si els homes accedeixen a càrrecs directius superiors amb més facilitat, doncs aleshores comencen a incrementar-se aquests. Per tant, no és tant el fet de que si laboralment els sous són iguals, sinó si s'accedeixen a càrrecs que comporten complements addicionals. I això doncs, s'ha vist que sí que existeix, aquestes diferències. Ens podries explicar en què consisteix la teva feina? La meva feina té diversos components. Una component molt important és la docència a nivell universitària. Jo faig docència al grau de biotecnologia de la Universitat de Vic, en les assignatures de biotecnologia i de bioestadística i bioinformàtica, a segon i tercer curs de carrera de biotecnologia, i també docència en un màster de bioinformàtica també que jo coordino. Això és una part, la docència. Una altra part de la meva feina és la recerca. Jo coordino un grup de recerca a la Universitat de Vic en bioinformàtica i estudiem, la part de recerca que fem és l'estudi i desenvolupament de nous mètodes estadístics i bioinformàtics per analitzar les dades genòmiques, per poder identificar quins gens estan associats a malalties, etc. Això és la meva investigació principal. I encara hi ha una altra tercera part de la meva feina, que és la gestió. Jo ara mateix tinc una part molt important de gestió perquè soc directora del Departament de Biociències de la Facultat de Ciència i Tecnologia i també soc coordinadora del màster d'anàlisi de dades òmiques, aquest màster de bioinformàtica que us comentava. Per tant, 3 parts la meva feina. Ui, que m'he perdut. En què consisteix fer un doctorat? En què consisteix un doctorat? Doncs consisteix en aprofundir molt sobre un tema de recerca molt específic en el que s'ha identificat una mancança, un desconeixement, una falta de resposta sobre un tema molt específic. Normalment els doctorats són molt especialitzats i per tant durant un temps, 4 anys o el que sigui, l'objectiu és aprofundir sobre aquella temàtica, aprendre molt sobre aquella temàtica, entendre totes les limitacions del que existeix fins al moment i proposar una solució, proposar una resposta a aquell problema. En el meu cas, les solucions són nous mètodes d'anàlisi de dades genòmiques o d'altre tipus. Penses que les dones tenen més dificultats que els homes en l'àmbit científic-tecnològic? No, o sigui, d'entrada no tenen més dificultats, ni intel·lectuals segur que no, però com deia, poden tenir més condicionants, no? Que facin que potser hi hagi dones que abandonin perquè socialment potser el rol de la dona té assignades com unes altres prioritats i potser durant una època la carrera científica, per exemple, requereix una sèrie d'esforços i aparentment s'ha de renunciar a altres qüestions com familiars i per tant pot ser que hi hagi com un abandonament. Per tant, més dificultats, diguéssim, intrínseques no, però potser sí socials, culturals, que fan que s'abandoni aquesta carrera professional. Sobretot jo crec que quan comencen a haver-hi més dificultats és
quan es comença, diguéssim, a pujar de rang professional. Aquí sí que els esforços que es requereixen, moltes vegades hi ha dones que no poden portar-ho o no tenen la facilitat de portar-ho durant l'època, per exemple, que volen tenir fills o això i renuncien, no? O els hi posen no tenen prou suport familiar o fins i tot dels companys de feina. Aquest és un moment difícil de les dones, diguéssim. El moment de l'època de tenir fills, si què es prioritza o si es pot conciliar la professió amb la part familiar. Creus que en un futur proper això canviarà, això que m'has dit que les dones tenen més dificultats socialment? Jo crec que està canviant, està ja canviant, hi ha molta cosa encara a fer, però vaja, estem avançant. El primer pas és el que esteu fent vosaltres en aquest moment, que és visibilitzar tot el que estan fent moltes dones a nivell científic i a nivell professional. Això és un primer pas. Que vosaltres, que sou joves, que tingueu molt clar i molt interioritzat que no teniu cap limitació, que teniu totes les opcions igual que qualsevol home i que les heu de defensar i lluitar, d'acord? I que el que s'ha de fer és aconseguir que tots aquests condicionants els identifiquem. A vegades és molt difícil d'identificar-los perquè es parla del sostre de vidre. De vidre vol dir que no el veus. Per tant, lluitar contra una cosa que no veus a vegades es fa difícil, no? Quins són els elements que bloquegen que una dona no pugui progressar professionalment? Els hem de visibilitzar. Jo crec que cada vegada hi ha més debat sobre aquest tema, cada vegada tindrem més clar. Hem d'aprendre les dones sobre temes de lideratge femení, que no té per què ser amb els mateixos esquemes que el lideratge masculí. Hem de decidir com volem que sigui el lideratge femení, però no renunciar-hi. Hem de tenir molt clar que podem, optar a carreres professionals de tots els nivells. Per tant, sí, jo soc positiva, crec que estem avançant. Què opines de la conciliació familiar i laboral? El que us deia, no? Aquest és un dels elements més limitadors en molts casos. Clar, jo crec que en el món universitari, que és en el que jo em moc, la veritat és que és un dels llocs on ens sentim, diguéssim, més reforçades en aquest sentit, no? Jo entenc que moltes dones que estan en empreses, l'esquema és un altre, no? Un esquema més dur, d'una productivitat en un altre sentit, la conciliació familiar potser no és una de les prioritats per l'empresa i per tant les dones potser tenen més dificultats. De fet, hi ha molts casos de dones que durant un temps han sol·licitat, per exemple, reduccions de jornada i després quan han volgut tornar se les ha apartat. Això existeix encara moltíssim. Jo crec que el món universitari és privilegiat en aquest sentit, i aquests temes s'entenen molt bé i s'intenta que es pugui fer aquesta conciliació. Nosaltres som alumnes de secundària i en les matèries de ciències o tecnologia hi ha molts més nois que noies. Per què creus que és així? Bé, en tecnologia es dona això, Vols dir de professors o d'alumnes? Alumnes que es decideixen per fer temes de tecnologia. És cert, i aquí hi ha un intent de crear l'interès a les noies
i potser per això les coses que són així, doncs més tecnologia però com industrial, molt abstracta, no és atractiva. Jo crec que a secundària seria molt atractiu conèixer la tecnologia que tenim molt, molt a prop. No sé. I per últim, donaries un missatge a noies que no saben si iniciar aquesta carrera per potser ser discriminades? No he entès bé la pregunta. Que si tu voldries donar un missatge a totes aquelles dones que no s'atreveixen a escollir la carrera de tecnologia per la por de ser discriminades. Ostres, no l'entenc, aquesta por. No... Aquella inseguretat de entro i a lo millor em diuen alguna cosa, saps? Sí, és més una inseguretat Sí. de sentir-te una minoria, no? Clar, si tries una carrera tecnològica, vas a fer una enginyeria, doncs saps que allà la majoria seran nois, però justament és el contrari. Segur que les noies doncs estan... Bueno, jo crec que no crec en la discriminació de veritat a nivell universitari. No hi crec. Jo crec que una noia pot tenir totes les mateixes opcions absolutament, encara que sigui minoritària en una classe. I conec moltes noies que han fet enginyeries i que eren molt poques i que, escolta, i que eren líders a la seva classe i cap problema. I encara que no fossin líders, no cal ser líder per poder-te'n sortir perfectament. No ha de fer por el fet de ser una minoria. No cal triar l'opció majoritària, no. A base d'anar optant per minories, doncs igual aquella minoria acabarà sent més equilibrada. No, la discriminació jo crec que no és una cosa que estigui molt... Potser hi ha en alguns casos, però no és la meva experiència. D'acord, doncs ja hem acabat. Algo que vulguis afegir d'alguna pregunta que vulguis afegir alguna cosa? No, simplement agrair-vos l'entrevista i la feina que esteu fent. Jo ja dic, crec que és molt important tot aquests esforços per visibilitzar tot el que s'està fent, per visibilitzar doncs, que les noies teniu totes les portes obertes i que podeu decidir per quina porta anar i podeu triar tot el que vulgueu i no us heu de sentir limitades en res, d'acord? I tampoc això, aquesta por d'anar a llocs on sou minoritaris és igual, al contrari, si ets minoritària tindràs més possibilitats d'explicar la teva visió diferent de potser la majoria. Això és un valor afegit més que una limitació. Per tant, res, endavant i això, moltes gràcies per... Moltes gràcies a tu per acceptar l'entrevista i fer-la. Molt bé. Vinga, que vagi molt bé. Adéu. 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 Adéu.